L'illa d'Eivissa té la taxa de criminalitat més elevada de les illes. Així ho indica el darrer balanç de criminalitat fet per el Ministeri de l'Interior, que diu que la major de les pitiüses s'han registrat en el primer semestre de l'any 91 infraccions per cada 1.000 habitants. A més, Balears és la comunitat amb més infraccions penals de tot l'estat. Gairebé 10 anys després que s'acabassin les obres de construcció, l'escoleta de Can Nebot està a punt d'obrir les seues portes. Avui, la presidenta del govern, Ana Francina Armengol, juntament amb una colla de polítics, l'han visitada pocs dies abans que els boixos de 0 a 3 anys hi comencin l'escola. Hola, bona nit. El govern balear demanarà que sobre de l'arribada del tercer cable d'electricitat a Formentera sigui declarada d'utilitat pública perquè s'acceleri la seva instal·lació. En una reunió mantinguda aquest matí, tant el Consell de Formentera com el vicepresident del govern, Juan Pedro Illanes, han assegurat que treballaran per fomentar el consum d'energies renovables a l'illa. I per aquests dies, els jubilats començaven a planificar les seues vacances de Simserso enguany, però tornen a estar a l'aire per als recursos que les empreses que volen organitzar els viatges han interposat a l'adjudicació per part del govern de l'Estat. Aquest problema ocasionarà que en el final de la temporada turística les pitiüses sigui fluix, asseguren els hotelers. L'illa d'Eivissa té la taxa de criminalitat més elevada de la comunitat balear. Així ho indica el darrer balanç de criminalitat que ha fet el Ministeri de l'Interior, que diu que la major de les pitiüses s'han registrat en el primer semestre de l'any 91 infraccions per cada 1.000 habitants, 2 punts més que en el mateix període de l'any passat. Balears, a més, és la comunitat autònoma amb més infraccions penals de tot l'Estat. A Eivissa, l'illa balear, més delictes penals es cometen. Segons el darrer balanç de criminalitat fet pel Ministeri de l'Interior, la taxa de criminalitat a la major de les pitiüses és de 91 infraccions penals per cada 1.000 habitants, 2 punts més que l'any anterior. Per darrere d'Eivissa es situa Mallorca, que és on més ha pujat la criminalitat en el darrer any, concretament 3 punts, amb 68 delictes per cada 1.000 habitants. Formentera té un índex de 49,9 i Menorca 38,5. En aquestes dues illes la criminalitat ha pujat 2,7 punts. S'ha d'assenyalar, però, que aquest índex es calcula en relació a la població censada, sense tenir en compte la població flotant, que tan important és a un destí turístic com les pitiüses. En els 6 primers mesos de l'any, a l'illa d'Eivissa hi ha hagut 2 homicidis o assassinats, el doble que l'any passat, i també 2 intents d'homicidis, un més que el 2018. També han augmentat els delictes contra la llibertat sexual, un 13,2%, les agressions sexuals han passat de 3 a 4, o els robatoris amb violència, un 16%. En canvi, han baixat els robatoris amb força a domicilis i establiments, un 12,4%, els robatoris de vehicles, un 25%, i els delictes per tràfic de drogues, un 7,5%. Balears és la comunitat autònoma amb més infraccions penals de tot el país i els cossos i forces de seguretat de l'Estat han aconseguit resoldre un de cada 3 delictes denunciats, una xifra que no s'aconseguia des de 2014. Ahir els vàrem contar que veïns i turistes denunciaven una onada de robatoris en el pàrquing de l'aeroport d'Eivissa. Avui hem conegut que la Guàrdia Civil ha detingut un home de 36 anys i de Líbia com a presumpte autor de robatoris que va patir una coneguda DJ eivissenca a la zona d'aparcament el cap de setmana. D'altra banda, la unitat de delinqüència especialitzada i violenta de la policia continua investigant el robatori produït ahir a primera hora a una cèntrica joieria de Vila. L'establiment compta amb un dispositiu de seguretat de càmeres, però de moment no hi ha cap detingut. Dos de 63 immigrants que arribaren el passat cap de setmana a Eivissa amb pastera quedaran en llibertat després que no s'hagi trobat cap plaça per ells en els centres d'internament de la península. D'aquesta manera que aquestes dues persones esperaran en llibertat la tramitació del seu expedient de devolució en el seu país de procedència. Aquesta és la mateixa situació que es va viure setmanes enrere, quan en aquella ocasió varen ser 18 els immigrants que quedaran lliures a Eivissa per no tenir lloc en cap centre d'internament. L'entrada a l'Estat sense permís no es considera un delicte, sinó una falta administrativa. Més coses. A pocs dies que comenci el curs, avui la presidenta del govern i el conseller d'Educació s'han traslladat a Eivissa per visitar a Sant Jordi l'escoleta de Can Nebot. Gairebé una dècada després de la seva construcció s'han pogut resoldre els entrebancs administratius que permetran que finalment el pròxim dilluns aculli en els seus primers alumnes.
Finalment, quasi després d'una dècada des que es va construir l'escoleta de Can Nebot, al municipi de Sant Josep obrirà les seves portes i rebrà els primers alumnes la propera setmana. No només és un somni, sinó que ja és una realitat. La presidenta del govern i el conseller d'Educació avui s'han desplaçat a la Major de les Pitiüses per visitar les instal·lacions que el Consell d'Eivissa va cedir al govern a principi d'any. Creiem que possibilitar places d'escolarització és el millor que podem fer des de les institucions públiques. L'alcalde de Sant Josep també ha mostrat la seva satisfacció per poder comptar amb un nou centre educatiu al municipi. Finalment, haguem pogut resoldre totes les arestes que impedien tirar per endavant i que se posi a disposició del municipi, de la gent del municipi de Sant Josep i de la gent que ho pugui necessitar. Can Nebot té capacitat per a 55 alumnes de 0 a 3 anys que es distribuiran en 4 aules. Es comptarà amb un mestre i 5 tècnics d'educació infantil, a més d'un responsable de cuina i 2 de serveis. D'altra banda, el conseller Martí Marc ha aprofitat per fer menció a l'escoleta de Sant Ferran a Formentera, que ja ha començat a construir-se. Dona una resposta a la necessitat d'escolarització amb unes condicions adequades i suposarà seguir llevant aules modulars i tenir unes escoles en condicions. La conselleria preveu que aquest centre entre en funcionament per al curs 2020-2021. I el conseller balear d'Educació, aprofitant sa visita a Eivissa, també s'ha reunit avui amb el president de sa màxima institució insular. En sa trobada hi han participat, a més, sa consellera d'Educació i sa delegada d'Educació. Ses possibles formes de finançament de s'escola d'arts a sa coma ha estat el principal tema tractat. Sa màxima institució insular podrà triar entre avançar tots els sous, que després podrien ser retornats per sa conselleria, o optar directament per el cofinançament entre ses dues institucions. A més, també han incidit en sa necessitat de seguir treballant per augmentar el nombre de places en s'educació de 0 a 3 anys. La llicència pendent per l'ampliació de l'escola infantil de Sant Carlos i la necessitat d'un solar per s'esperar d'escola a Sant Eulari han estat altres temes de la reunió. El govern balear demanarà la declaració d'obra d'utilitat pública l'arribada del tercer cable d'electricitat a Formentera perquè s'acceleri la seva instal·lació. En una reunió mantinguda aquest matí, tant el Consell de Formentera com l'executiu autonòmic també han advocat per col·laborar en fomentar el consum d'energies renovables a l'illa. El govern balear apostarà aquesta legislatura per la transició de Formentera cap a les energies renovables. Per això treballarà de forma coordinada amb el Consell per tal d'aconseguir dos objectius clau. D'una banda, la instal·lació del tercer cable entre Eivissa i Formentera. La apuesta que tiene el govern de Baleares es conseguir que ese tercer cable de conexión entre Eivissa y Formentera sea declarado obra de utilidad pública, porque eso de alguna forma limitaría o reduciría los plazos de instalación. Continuarem treballant perquè quan abans pugui ser una realitat i que això tingui també les repercussions positives sobre tota la problemàtica que tenim amb la subestació. D'altra banda, serà primordial els propers anys el foment del consum d'energies netes. Nos tenemos que coordinar precisamente para buscar esas soluciones que nos permitan la implementación de energías renovables, de energías limpias aquí en Formentera, y que una parte de la energía que se consuma en la isla, una parte muy importante de la energía que se consuma en la isla proceda de fuentes limpias, además de fomentar el tema del autoconsumo. A la reunió d'avui, el Consell de Formentera també ha valorat el suport del govern a l'hora d'exigir a Endesa i Red Elèctrica un manteniment adequat i l'elaboració d'informes que evitin contratemps com l'incendi de la Mola per una guspira de la línia elèctrica. El comerç també ha estat present a l'encontre. En aquest sentit, des del govern han assegurat que treballaran per millorar els incentius per al petit i mitjà comerç, així com en millorar les inspeccions. El vicepresident del govern balear també ha tingut temps per reunir-se aquesta tarda amb el president del Consell d'Eivissa, en Vicent Marí. El vicepresident insular d'Eivissa, ha demanat a en Juan Pedro Illanes augmentar el nombre de punts de recàrrega de vehicles elèctrics a Eivissa i agilitzar els tràmits que s'hagin de fer amb GES Endesa perquè determinats projectes no es retardin. Illanes s'ha felicitat perquè dos projectes de parcs fotovoltaics a Eivissa han demanat subvencions en el Ministeri d'Indústria, mentre que el Consell d'Eivissa ha oferit sa coma perquè el govern i instal·li un centre BIT, com els que ja tenen a Mallorca i a Menorca.
La innovación, insisto, es una cuestión puramente transversal. Quiero decir, cuando hablamos de innovación no estamos hablando exclusivamente de industria, no estamos hablando exclusivamente de energía, estamos hablando de turismo, estamos hablando de comercio, estamos hablando de todas las actividades económicas que se desarrollan en la comunidad autónoma. Por lo tanto, el Centrebit, como centro de inteligencia, como centro de conocimiento, como centro de innovación, pues evidentemente impulsará pues todo el tejido económico de la isla d'Eivissa. Es trata, pues, en definitiva, de que Eivissa compti amb els millors serveis, independentment de qui estigui en el govern, sigui del Consell o del govern balear, determinats projectes és necessari, pues, dar-los continuïtat i fer que realment arribin a bon port. Més coses. Millorar el transport públic de Sant Joan és una necessitat per aconseguir d'Eivissa i l'Ajuntament d'aquest municipi. Es pretén així millorar la comunicació entre els diferents punts d'interès, com parròquies, zones turístiques i instal·lacions poliesportives. Des del consistori, l'alcalde Toni Marí Carraca ha manifestat que els usuaris del transport públic reclamen recuperar parades d'autobús dins el casc urbà. L'alcalde també ha traslladat a la màxima institució insular la conveniència d'accelerar la instal·lació de fibra òptica en el municipi, que milloraria la competitivitat de les empreses locals. A més, demanen que es posin els mitjans necessaris perquè es pugui veure IB3 a Sant Vicenç de Sacalm. I ara veuran un cotxe panxa amunt. Aquest és el resultat d'un accident que s'ha produït aquest matí en el carrer de Sa Llavanera, que connecta el poble de Jesús amb Vila, una via molt estreta on sovint hi ha accidents, ja sigui per descuits dels conductors o perquè van massa ràpid. Per sort, i segons testimonis directes, els ocupants d'aquest Opel Corsa han pogut sortir del vehicle per seu propi peu sense cap ferida de consideració. S'acosta a l'època en què molts de jubilats planifiquen les seues vacances, però enguany encara està a l'aire l'oferta de viatges de Simserso. Recursos presentats per un dels turoperadors que ofereix aquest servei subvencionat està retardant la seva adjudicació. Una situació que afecta directament en els usuaris i també en el sector hoteler. Pronostiquen un mal final de temporada i veuen amb incertesa s'inici de la pròxima. De momento van a salir supuestamente, pero no se sabe cuándo. Són les paraules més repetides els darrers dies en aquesta agència de viatges. I és que habitualment per aquesta època els jubilats contracten les seves vacances, però enguany a l'agència, pel moment, els jubilats sols estan de pas. Ara, una vegada que jo m'he decidit a salir, pues no hay viaje para realizar esto. L'adjudicació dels paquets vacacionals encara està en l'aire. La Federació Hotelera pronostica un mal final de temporada. Creo que ahora mismo ya los meses de octubre y noviembre va a ser muy, muy difícil que se pueda operar aquí en Eivissa y Formentera. Habrá hoteles que cerrarán a mediados o finales de octubre en vez de a finales de noviembre. Mundo Senior, que és un dels turoperadors que ofereix aquest servei subvencionat, ha presentat un recurs que encara no s'ha resolt. L'empresa, formada per Barceló i Globalia, vol explotar la zona de costa que li ha estat assignada a l'UTE Mundiplan. La problemática podría retardar la comercialización de los viajes al 2020. Todavía esta semana no, que pasemos la semana que viene y ya nos dirían algo. Una incertesa que pateixen els usuaris, però també els establiments hotelers i, per tant, els seus treballadors. En aquest sentit, la Federació d'Hotelers Pitiusos pronostica un inici molt fluix de temporada. Cada any són aproximadament 60.000 els jubilats que visiten les nostres illes. Els hotelers demanen una pròrroga extraordinària de la darrera adjudicació. I el 21 de setembre, l'associació Helena Torres celebrarà en el restaurant Mai Manta la cinquena gala solidària a favor de la investigació contra el càncer. L'acte, presentat per la periodista Maria Moya, comptarà amb la investigadora Priscila Monteiro, que explicarà els prometedors avenços que està fent gràcies en els fons que recapta aquesta ONG. El donatiu que pagarà a cada assistent és de 80 euros, que aniran íntegrament destinats a l'associació. La seva presidenta, Mari Carmen Gutiérrez, ha volgut agrair a totes les persones i empreses que fan possible finançar la investigació amb nanosensors, amb la que es detectarien, amb un simple anàlisi de sang, casos de càncer a temps. Y a toda Eivissa. Eivissa es muy solidaria y con nosotros pues somos una asociación jovencita, pero bueno, que hemos cumplido objetivos. A
Aquest divendres, el Hard Rock Hotel col·laborarà amb l'associació Food for Ibiza. A la seva festa setmanal Children of the 80s, tots els assistents hauran de portar com a mínim 2 quilos de menjar no perible. L'acció més generosa guanyarà 2 nits d'hotel. La recaptació total serà destinada a través de l'ONG a les persones més necessitades. És el 5è any que s'organitza aquesta campanya i esperen poder superar el rècord de l'any passat, 3.717 quilos d'aliments i prop de 5.000 euros en donatius. Aquest cap de setmana, amb motiu de les festes de Sant Bartomeu, tornen els cartaginesos i romans a Sant Antoni. A partir de les 6 de la tarda des divendres, la platja de Serenal es convertirà en el camp de batalla dels petits, amb una batalla infantil d'aigua. El dia gran, però, serà el dissabte. A les 11:30 del matí començarà la desfilada d'escampament fester en el passeig de les Fonts. Les tropes es trobaran a la platja a les 7:30 de la tarda i a les 8 començarà la batalla campal. La jornada s'acabarà amb el concert de Joven Dolores a partir de les 11. La festa inclou un concurs fotogràfic en el que hi podrà participar a tothom penjant una foto de la festa a les xarxes socials. Ibiza patrocina els esports. L'Ushuaia ja ha començat aquesta tarda la seva pretemporada. Els jugadors d'en Piera Molducci han fet el seu primer entrenament en el poliesportiu d'Esviver, una sessió a que han faltat algunes de les cares noves de l'equip, que aquesta temporada intentarà tornar a lluitar per el títol de Lliga i la Copa del Rei. Els jugadors de l'Ushuaia i Ibiza Volley han tornat aquesta tarda a la feina. El club volei a Ibiza s'ha renovat tant aquest estiu que fins i tot ha canviat en el president. L'exjugador Mariano Esteban ha agafat les regnes del club. En la part esportiva s'han fet 5 fitxatges que han rejuvenit la plantilla. Hay una plantilla un poco más joven, hay 2 americanos jóvenes en 4, hay un ruandés como puesto. Hemos optado por tener 3 centrales todos españoles porque teníamos ya 4 exteriores colocador opuesto y 4, es libero y nada. Empezamos a trabajar, faltan 4, mañana se incorporan 2. E stiamo sperando poquito a poco se empieza, come cada anno. I l'objectiu de la temporada no és altre que intentar lluitar per algun dels títols en joc, sabent que tant Teruel com Almeria segueixen sent els rivals a batre. Primero de todo es juntarnos como equipo, hacer entendernos, por así decirlo, la pista y bueno, cuando lleguen los momentos claves esperamos tener suerte y estar ahí arriba. El temps dirà si els nous fitxatges han acabat de donar el salt de qualitat necessari per lluitar de veritat pels títols. Arranca la 6a edició del Campus Butterfly Sara Ramírez amb totes les places esgotades. Hi haurà entrenaments tots els matins fins aquest divendres 6 de setembre i dissabte es disputarà un Open Internacional a Can Garxo. Les pistes esportives de Can Garxo han acollit la presentació del 6è Campus Butterfly Sara Ramírez, una cita en la promoció del tenis taula de la mà d'una de les millors jugadores de tot l'estat, que ha arribat a ser olímpica en aquesta disciplina. Na Ramírez celebrava avui el seu aniversari i no hi ha millor manera de fer-ho que inaugurant un campus amb el seu nom. Sí, la veritat és que sempre és un plaer estar amb els meus germans i estar en l'esport que més m'agrada. Així que, bueno, ja tinc 32 anys, sempre està molt bé, no?, el dia del teu aniversari, i aquí estem, doncs, a la sala de tenis taula, doncs, aportant coses a altres jugadors més joves que jo i intentant ensenyar, doncs, tot el que he après. La regidora d'Esports de Sant Josep, Nana Ribas, ha mostrat l'orgull de l'Ajuntament per poder seguir fent costat a un esdeveniment d'aquest nivell a Sant Jordi. Que no és només tenis taula, sinó va més enllà amb els valors que sempre ens aporten els esports i donar-li les gràcies i dir-los que l'Ajuntament, doncs, com sempre, els estirem ajudant perquè sigui possible.
Enguany, el campus de tennis Taula Sara Ramírez ha hagut de limitar les places per primera volta a 35 i totes les places es varen exaurir en molts pocs dies. El campus farà entrenaments tots els matins fins divendres i dissabte es disputarà un Open Internacional a Can Garxo. Demà tindrem algun nuvolet despistat i les temperatures seguiran igual o una miqueta més baixes de dies. Vent serà fluix i de l'est i a la mà força 2 o 3 i arrissada amb mar de fons d'un metre. I passat demà tindrem intervals nuvolosos i temperatures estables. El vent serà de l'est fluix i a la mà força 2 o 3 i marejol. El Festival Eivissa Jazz acull l'exposició fotogràfica del periodista i crític musical Ferran Pereira, Instants robats. És el títol d'aquesta petita col·lecció de fotos que retraten moments dels artistes. Ferran Pereira i Planells és crític i periodista musical, però a més és aficionat a la fotografia. A les imatges que captura i que actualment formen part de l'exposició Instants robats, Pereira recull breus moments d'expressió involuntària on sa ràbia, sa passió, sa sorpresa o qualsevol altre sentiment prenen possessió de l'artista per un breu instant. El títol fa referència a una de les peces de jazz més importants dels 60, Stolen Moments, del saxofonista i compositor nord-americà Oliver Nelson. Per això l'exposició de Pereira encaixa a la perfecció dins del Festival Eivissa Jazz 2019. Aquests instants efímers es podran visitar al refectori de Dalt Vila fins al pròxim 23 de setembre. I de res més, fins aquí hem arribat. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicoedivisa.es. Que passin una molt bona nit i fins demà.